què era aquest edifici des que es va construir fins avui. Aquest edifici va ser construït al segle XVIII i al segle XVIII hem de recordar la guerra de successió que va enfrontar Felip V amb l'arxiduc Carles d'Àustria, la guerra en la qual els catalans es van posar del costat de l'arxiduc Carles d'Àustria. Es va perdre la guerra, Felip V va guanyar i va començar una etapa de repressió anticatalana, doncs, aquella gent que no el volien com a rei. El fet és que després de conquerir Barcelona, l'11 de setembre del 1714, Felip V decideix tenir controlada per sempre més la capital de Barcelona. Tenint controlada la capital, tenia controlada Catalunya. I va fer construir una fortalesa militar, una ciutadella, tan gran que ocupava tot el que és en l'actualitat el Parc Güell, que per això se'n diu Parc de la Ciutadella. Doncs bé, aquesta fortalesa ja va néixer odiada per la població i va existir durant 150 anys, exercint el seu paper de repressió i control sobre la ciutat. Fins que al final, el 1868, el general Prim, accepta la petició popular de fer-la desaparèixer, d'enderrocar-la. Aquest senyor és un dels membres de la mesa del Parlament, és concretament el vicepresident del Parlament, el segon càrrec més important dins del que és el Parlament. Doncs bé, decideixen enderrocar-la i la tiren gairebé tot a terra. Van deixar 3 edificis en peus. Van deixar l'església, que la trobem aquí fora, no sé si l'heu vista, van deixar també el Palau del Governador, que avui en dia és un institut, i van deixar aquest edifici que simplement era el magatzem d'armes, l'arsenal d'aquella ciutadella. I per això aquest edifici és com és i té, per exemple, aquests molts canonsuts i aquests arcs. Aquests eren els espais on guardaven l'armament al segle XVIII. L'estructura la conserva, però decorat, molt decorat, de fet decorat com un palau, perquè el van voler aprofitar, convertir-lo en això, en un palau per la monarquia espanyola quan vinguessin a Barcelona. Aquest espai on som ara era un pati tot descobert. Aquesta claraboia, doncs, la van construir aleshores per poder també construir aquella escala que es va convertir des d'aleshores en l'accés principal en aquest edifici. Volien fer-los un palau perquè el palau de què disposaven quan venien aquí a Barcelona havia quedat destruït en un incendi el 1872 i en lloc de fer-los de nou van decidir aprofitar l'antic arsenal, un edifici sòlid, i amb decoracions convertir-lo en palau. Tot això és obra de l'arquitecte Pere Falqués, que va ser el que va rebre aquest encàrrec de conversió d'arsenal a palau. Anem per aquí i veurem un altre espai.